A continuació, 180 segons, el programa de debat de Ràdio Ciutat de Tarragona. Bona tarda i benvinguts a 180 segons, el programa en confinament, en aquest cas de debat, i en aquest cas continuem, encara que sigui confinats i des de casa, però continuem fent aquest programa que a nosaltres ens agrada molt i que espero que per la resta de gent també. Òscar, què hi penses? Molt bona tarda, doncs. I estem al carrer, a peu de casa i intentant transmetre als ciutadans de Tarragona els nostres parers i les nostres visions. Pues sí, la veritat és que no està sent gens fàcil, no? Gens fàcil, però bueno. Avui quins temes tenim, Òscar? Avui tenim dos temes. El primer de tots té a veure amb les mascaretes aquestes que ha regalat l'Ajuntament als infants, que han creat polèmica, sobretot a les xarxes. I, si et sembla, podem començar amb el tema de les colles castelleres, que rebran 55.000 euros en total per a poder pal·liar doncs, els recursos que necessiten per la crisi, no? Molt bé, doncs robaré en aquest cas els 10 primers segons per felicitar en aquest cas a Ràdio Ciutat de Tarragona pel seu 6è aniversari que l'ha complert aquesta setmana. No? Des d'aquí encoratjar-los perquè en aquest cas continuïn com a mínim 10 vegades més d'aquests 6 anys. I ja centrant-nos en el primer tema d'avui, la veritat és que bueno, l'Ajuntament de Tarragona ha anunciat que donarà en aquest cas 55.000 euros per pal·liar les despeses comuns. La veritat és que hauríem de fer un pensament si ara és el moment realment de fer aquest tipus d'anunci. Bé, jo crec que la crisi del coronavirus realment afectarà molt a molts sectors econòmics i socials i sobretot en aquells que depenen de les persones i de les masses de persones per poder-se realitzar. En aquest cas, la cultura, els castells i el model social que implica tindre colles castelleres es veuran realment molt damnificats amb el tema del coronavirus. Bé, la veritat és que l'Ajuntament, a través del seu regidor, Jordi Fortuny, en aquest cas, i no hem d'oblidar que en aquest cas el Departament de Cultura el porta el mateix alcalde, en aquest cas el senyor Pau Ricomà, en aquest cas ja han anunciat que bueno, hi haurà 56.000 euros repartits en aquest cas d'una forma, entenem, que per lo que marca en aquest cas la notícia, d'una forma equiparativa a les quatre colles, no? Però hauríem de fer un pensament més enllà. No sé si és el moment de en aquest cas, de donar aquest tipus de solucions i de pensar en la resta d'entitats tan culturals com esportives, com segurament socials, que ara mateix ho poden estar passant igual de malament o pitjor. És important la cultura en un país, per suposat, és important els castells en aquesta ciutat, encara ho és més, però també hem de ser conscients de quan i com s'han de desenmascarar, en aquest cas, aquestes situacions. No? Jo crec que ja tenen una partida pressupostària, com tenen la resta d'entitats, i s'ha d'aplicar com s'ha d'aplicar, i no en situacions extremes com la que tenim. Bé, partim de la base de que les castelleres es regeixen per unes subvencions com la resta d'entitats, però des de fa uns anys, Tarragona Ciutat de Castells va marcar una pauta a l'hora que hi havia una sèrie d'actuacions que s'havien de realitzar la ciutat i crear doncs, un interès turístic i que, clar, amb el tema del coronavirus tot això deixa de realitzar-se. Clar, com que les colles van supeditar aquestes actuacions, deixen de rebre aquests diners i realment es fa molt difícil no justificar-ho d'una altra manera. No es poden fer castells de manera virtual, un problema a la calm, és important que donem veu a aquest model social, que és el completament voluntari i que necessitem de tot tipus superposar-se al model de la crisi. Des d'aquí, el meu suport indubtablement a les quatre colles castelleres, però no només a les quatre colles castelleres, sinó segurament a les 12 associacions, en aquest cas culturals, que fan altres coses per la ciutat i pel seu patrimoni, a les altres 23 associacions que es dediquen a fer altre tipus d'activitats i, per en aquest cas, pels 28 clubs esportius que fan exactament dins de les seves... del seu entorn, les seves feines. Jo crec que l'Ajuntament ha de ser conscient quan fa aquest anunci de que al final tothom es ficarà a la cua i al final tothom té el seu pressupost, tothom té les seves i tothom està afectat pel coronavirus. Hem de ser conscients de que els castells són molt importants per a aquesta ciutat, però també
tant els moviments veïnals com els moviments socials com els moviments esportius són exactament igual d'important que ho poden ser tots. Tots plegats serem capaços de tirar això endavant, però creant divisions de donar amb uns i no amb uns altres crec que no serem capaços i crec que no és una bona pràctica. Aviam, hi ha una cosa que hem de ser conscients. És mil vegades més gran l'impacte que té, per exemple, el concurs de castells que tot el que va generar els Jocs del Mediterrani. Siguem conscients de que si Tarragona destaca notablement amb alguna cosa i que podem exportar mundialment Tarragona és amb els castells. I això és palpable quan hi ha retransmissions mundials d'aquests esdeveniments. El que sí que hem de ser conscients també és que tothom té necessitats. Llavors, el repartiment sí, però dintre de les mesures que ja estaven establertes i que ja hi havien prèvies. Per tant, doncs, les entitats sense ànim de lucre, les culturals, les populars, les de caire popular, les esportives, cadascú tenia el seu nínxol. Hem de basar-nos en aquest nínxol perquè puguin sobreviure i poder treballar en aquest període de crisi. Però que sí que s'ha d'ajudar les entitats, és clar, de la manera, a totes cal ajudar-les, però que sigui palpable com en aquest cas. No hem d'oblidar, i amb això acabem en aquest cas, no hem d'oblidar que en aquest cas, a banda dels 260.000 euros que tenim destinats en aquest cas per les colles castelleres, tenim 325.000 euros més per en aquest cas pel concurs de castells que enumeraves. Hem de ser capaços, Òscar, de tocar amb els peus al terra. Ara no toca. Ara toca el tirar la ciutat endavant, acabar amb el més aviat possible amb aquest suplici que tindrem a través del coronavirus i de ser capaços de que tots plegats tirem endavant aquesta ciutat. Cal tindre un compromís ferm com a ciutat, amb la cultura, amb el país, i tot això que implica marca, implica turisme, innovació, implica organització, implica comunicació, implica impacte. Per tant, cal vendre a Tarragona i vendre-la bé, perquè prou problemes tenim i coses que no funcionen com perquè les que van bé i que realment ens venen a Tarragona al món tinguin el seu nínxol de mercat. Bé, Òscar, pues si et sembla bé, després de, en aquest cas, d'acabar amb el primer tema, ens anem al segon tema. En aquest cas és la denúncia, em sembla que per part del grup municipal, em sembla, sobre la legalitat o homologació de les mascaretes que l'Ajuntament ha ficat, en aquest cas, a l'abast de la ciutadania i, sobretot, pels més petits. Jo m'esgarrifo de veure la majoria de consultants sense mascareta pel carrer, per els supermercats, pels comerços, per tot arreu. Trobo que hi ha poca gent que hagi patit, entenc, perquè la consciència ha de ser global i social. Estem en una crisi, una pandèmia de caire mundial. Hi ha uns ràtios de mortalitat espectaculars i el virus encara està al carrer. Per tant, hem d'anar molt en compte amb les mesures i la higiene que hem d'aplicar. Bé, hem de ser capaços, jo crec que em sembla que estem a la vuitena o novena, en aquest cas, setmana de confinament. A Tarragona portem des la segona setmana de confinament a nivell 1. Jo crec que hem donat grans passos i aquests grans passos totalment han vingut produïts per la prudència de la gent i la gent, en aquest cas, una de les seves mesures són les mascaretes. Hem de ser capaços, segurament, de continuar amb aquesta línia i de que en els pròxims dies, setmanes, puguem anar a passar a fase 2 i començar una altra línia. Sí. Aquesta gratuïtat, el fet de que tothom siguem responsable de portar els nostres propis materials de seguretat i materials d'higiene per poder conviure en una societat com l'actual, que ha canviat i que hi haurà un model absolutament diferent del que teníem fins al març d'aquest any. El certificat que comprova que són homologables aquestes mascaretes també implica que són mascaretes del tipus A, o sigui, no una mascareta que puguis fer-se servir en un hospital, és una mascareta que simplement ens preveu de mals pitjors. Això ha sigut una obligació que ja ho és a partir de demà i que no passa res per posar-se-la en tot moment. Bé, l'Ajuntament com a tal, en aquest cas, no em sembla malament que faci una acció com aquesta, no? Jo crec que el fet de que hem de repartir aquest tipus de màscara, al final no deixa de ser algú que
que indica que sobretot la canalla es comenci a acostumar amb una eina que ens haurem de, bueno, de que en les pròximes setmanes i mesos, i per desgràcia segurament algun temps més, ens haurem d'acostumar a portar-la a sobre. Jo crec que és una bona iniciativa, és una iniciativa coherent, el fet de que al final hi hagi alguna administració, en aquest cas, que fiqui a l'abast de la gent aquest tipus de mascaretes. A més, van decorades, molt boniques, i al final la gent s'implica en coses. Crec que és important que la resta de gent ho vegi com a tal. Una altra cosa seria el si som capaços de veure'l des d'un punt de vista sanitari o no. Aquí jo crec que l'Ajuntament no ha volgut entrar o no hauria d'entrar. Jo crec que hem d'assumir uns hàbits saludables, uns hàbits de seguretat i d'higiene. Estem en un món en què ens hem donat compte de que el que havíem fet fins ara era sobrepassar-nos en temes mediambientals, en temes de salut, inclús en temes d'accés, no? D'accés d'ús de materials o de productes o serveis. Per tant, hem d'adaptar-nos a aquesta nova realitat. El model social ha de ser un model molt més compartit, molt més de treballar de forma coordinada i de treballar conjuntament, com estem veient que utilitzem la tecnologia d'una forma més habitual, però que ens permet arribar molt més lluny i d'una manera més fàcil i més segura. I doncs, la responsabilitat individual és que quan hi ha aquest tipus de primer és el mateix i els que hem de preocupar-nos perquè la persona davant no pateixi, malgrat que nosaltres estiguem perfectament. Bé, l'Ajuntament pren una decisió, en aquest cas estem en un món en el que, per desgràcia, la política demagògica, no? de crítica, en aquest cas, és la que reina i llavors, fins i tot, quan es pren una decisió des de l'Ajuntament, es pren d'una forma a vegades equivocada. No? Jo crec que des del primer moment s'hauria d'haver explicat que aquestes mascaretes tenien un nivell, en aquest cas, de protecció molt baix, que possiblement era més per educar a la canalla i per educar la gent de que realment això ha de ser una situació comú per tots nosaltres, i com ho són en altres països europeus a dia d'avui o com ho havien sigut països de l'Orient, en aquest cas, en temps passats. Jo crec que l'Ajuntament de Tarragona no ho ha fet de mala fe, però sí que d'alguna manera es torna a equivocar a l'hora de la comunicació. Jo crec que tenia una cosa positiva de ser capaços de fins i tot polinitzar amb una cosa en la que la gent, jo crec que està molt contenta de tindre una mascareta amb els ninots de les festes. Mirem, primer que tot, els diners públics no és que no siguin de ningú, són de tots. Per tant, si se destinen a mesures de seguretat i d'higiene, i sobretot per a aquelles persones que no tenen la capacitat de comprar-ne, que no és un cost relativament alt en una mascareta, però bueno, doncs garantim que tothom ho porti. Perfecte, això per una banda. L'altra, cal dur mascareta, per tant, obliguem a la gent a portar-la i la regalem. Tant en tema de farmàcies com ajuntaments és una cosa necessària. Hem de ser conscients de que la màscara, en aquest cas, s'ha de portar, indubtablement, independentment del lloc, s'ha de portar amb un nivell de seguretat o un altre. Jo crec que des de les administracions ho hem de facilitar i també hem de comunicar i hem de saber, en aquest cas, en quin moment hem de portar una i en quin moment hem de portar una altra. Torno a repetir, la societat estem avits de bones polítiques i de bones accions per part de les administracions i el que hem de ser és ser conscients de que aquestes coses són coses en benefici de la societat.